Bon dia, el meu nom és Pau i sóc un dels membres de la Junta del Club Esportiu de Natació del Palau d'Anglesola. El nostre club el que es dedica és a donar l'oportunitat als joves i no tan joves a practicar un esport que es considera dels més complets, amb molts beneficis per la salut. Aquest esport es pot practicar des de nadons. Amb això vull dir que no hi ha una edat mínima ni una edat màxima per aprendre a nedar o perfeccionar el que ja sabem. Així que si us animeu, us agrada l'aigua i teniu ganes d'aprendre, aquest és un bon esport que practicar. El nostre club es va fundar fa més de 30 anys i des de llavors s'ha organitzat diverses activitats tant pròpies com col·laboratives, com per exemple la plantada d'un arbre organitzat per l'Ajuntament del Palau d'Anglesola en la Festa del Medi Ambient. Es participa en diferents trobades de natació amb altres entitats durant el curs, com la fase internacional de natació, trofeu Diputació, a Lleida, al Col·legi Episcopal i a les piscines municipals de Viella i Pont de Suert. També a Mollerussa, on es fa la fase territorial en la que participem en l'organització. Abans de la parada del primer trimestre, per les dates de Nadal, més o menys, tots els nedadors i nedadores del club gaudim de la cagada del Tió, organitzat per la piscina de Mollerussa. L'últim dia del curs, a la piscina fem un berenar de cloenda i cada 2 anys, al finalitzar el curs, organitzem una sortida. Per exemple, aquesta última sortida va ser a l'Aquàpolis, que ens ho vam passar molt bé, va ser un dia molt divertit. A part d'això, cada estiu organitzem cursos de natació o activitats aquàtiques a la piscina municipal del Palau, tant per grans com per petits, on també finalitzem el curs amb una festa amb tobogans inflables, berenar, entrega de diplomes. També a l'estiu participem al Mullat per l'Esclerosi, on muntem una paradeta per recollir diners amb la venda de productes oficials. A continuació, us deixarem un vídeo d'una manualitat que, si us agrada, la podeu fer a casa i segur que amb la calor que fa us farà venir ganes d'un bon bany. Esperem que us agradi. Per començar, prepararem els materials simples que podem tenir tots per casa, una capsa de sabates, i començarem a treballar. Per començar a fer la piscina, com que la capsa és més alta del que hauria de ser, agafarem l'alçada més o menys de la tapa i marcarem la línia una mica més amunt de la tapa per retallar la part que ens sobrarà, perquè la piscina quedi més baixa. La idea és rebaixar la caixa fins que arribi més o menys amb una alçada més petita per poder fer la piscina. El que farem llavors amb aquesta caixa, aprofitant les línies que ja han marcades, retallarem aquesta part d'aquí per fer el bordillo de la piscina, que tot això sigui l'aigua. Sense sortir de la línia, a poc a poc. Si el cartró és molt dur i us costa tallar amb tisora, sempre us podeu ajudar amb un cúter, però sempre amb l'ajuda d'un adult, i resultarà més fàcil. Ara passem a forrar la part de l'aigua de color blau. En aquest cas ho farem amb goma eva, però ho podeu fer amb pintura, amb pinzell i pintar el fons de color blau. Per agafar la mida del fons de la piscina, ficarem la tapa a sobre de la goma eva i agafarem la mida de l'amplada i la deixarem de sobrant pels 4 costats. I marcarem amb un rotulador la línia i aquesta d'aquí, per poder-la tallar. Un cop tenim la mida presa, tallem per sobre de la línia els 4 costats. En aquest cas teníem ja 2 costats tallats i faltarà 2 més. Un cop tenim el fons marcat i tallat, tallarem el sobrant per fer les cantonades. Fiquem la tapa de la caixa a sobre i marquem aquí un quadrat, així, més o menys, i tot això sobrarà. I això ho fem a les 4 cantonades.
i retallarem aquest quadrat. La idea és que quedi una plantilla més o menys així, per ficar-la a dins de la caixa i anar-li donant la forma al fons de la piscina. Per poder ficar la tapa després i que quedi així el fons de la piscina. Seguidament marcarem els carrils de la piscina. Per fer les corxeres que separen un carril de l'altre, podeu fer servir un cordill, una corda, qualsevol cosa semblant que tingueu per casa. Marcarem els punts on aniran les cordes per separar els carrils. En aquest cas farem 4 carrils. Per fer 4 carrils el que farem seran 3 forats. Un aquí i un aquí. I passarem la corda o el cordill d'un costat a l'altre en forma de zig-zag. D'aquí cap allà, d'allà cap aquí. I quan arribem a l'extrem farem un nus, perquè al estirar la corda no passi per el forat. I tensarem totes les cordes. Primer d'un costat, després de l'altre, ben tensat, i finalment de l'últim forat. Aquí. Fins que la corda quedi recollida i els carrils quedaran marcats. Tallarem la corda per aquí i farem el mateix que a l'altre costat, farem un nus perquè no passi la corda pel forat. El que hem fet nosaltres és aprofitar la part del cartró que hem tallat aquí per fer una pancarta. En aquest cas hem ficat la insígnia del club de natació. Podeu fer el que vulgueu, podeu fer unes graderies, podeu fer un dibuix. Perquè quedi ben enganxat, utilitzarem una mica de cola blanca, que ho ficarem per aquí darrere, perquè quedi ben apegat. Que quedi ben enganxat, ficarem una mica de cola i ho apegarem a la piscina. Seguidament ficarem les plataformes de sortida. Nosaltres, en el nostre cas, hem agafat unes pinces petites o grans, les que vulgueu, en aquest cas són petites. Hem ficat una mica de cola i una pinça que farà de cada una de les 4 plataformes. Ara, en un paper, dibuixarem i pintarem les banderoles que aniran al mig de la piscina. Després de decorar el fons, el que hem fet ha estat tallar uns pals, uns escuradents o uns pals de cargol, per fer els postes on aniran les banderoles. La idea és que agafeu un ninot o el que tingueu per casa o el podeu fabricar vosaltres, que farà de nedador, i a veure qui és capaç de saltar la banderola. En aquest cas podeu jugar fins a 4 jugadors. Espero que us agradi i que us ho passeu molt bé.